Les glòries de València. Dubtosa, commoguda, capficada, viuda afligida i mar esperançada està la reina en sa cadira d'or. Canten los trobadors les pàtries glòries i ella, escoltant les èpiques històries, estrenya el rei infant sobre el seu cor. Entre l'estol dels inspirats poetes busquen les nines de sos ulls inquietes on la bondat entre el dolor mig riu. Els de cançons per a ella més gustoses i a paraules sentides i amoroses, canteu les glòries de València, els diu. Parleu-me dels seus horts, on mai s'acaba l'esplet primaveral, de sa mar blava, de son cel lluminós i transparent, de sa història brillant com jor de festa, dels prodigis del rei de la conquesta, dels miracles del pare Sant Vicent. Parleu-me de les moltes obres bones que donen a sos fills santes corones, dels orfes i dels folls aconhortats. Parleu-me de la Verge a qui m'empare, de la Mare de Déu que és també mare per a tots los que estem desemparats.